Seu! Que seguis, hòstia! És que sabia que me la fotries. És que ho sabia. Has pensat en l'Anna alguna vegada? Has pensat en ella? No. Només penses en tu. I ni això, hòstia! En què coi penses? Què t'han dit? Ets un covard. I aquesta no te la perdono, Aquesta no te la perdono. Què li diràs a l'Anna? Digue-li que el seu pare és un covard i que se'n va amb la cua entre les potes. Oh, no, calla, calla. Per què no li dius que no és suficient bona i que per això l'abandones? Lluc, digues alguna cosa. Reacciona, digues alguna cosa, no sé el que sigui. Ostres. És que, Lluc, jo t'estimo. Jo t'estimo i no saps com t'estimo. I com hauria donat tot per tu una vegada i una altra. Que no t'ho mereixes. No t'ho mereixes. Prou. Ja prou. Vés-te'n. Vés-te'n, Lluc, vés-te'n. Vés-te'n. I no tornis.